persones amb discapacitat intel·lectual tindrem sempre feina? El que s'intenta és tenir un país en què totes les persones tinguin els mateixos drets. Per tant, vosaltres heu de tenir els mateixos drets que les altres persones. És difícil tenir feina en una situació de crisi com la que estem. És difícil tenir feina a tothom, no? El que hem d'aconseguir és tenir un país on tothom tingui aquesta possibilitat, no? I per això s'ha de treballar. Com valorar els fets que les persones amb discapacitat intel·lectual puguem accedir a la universitat? Pues jo ho trobo fantàstic, és a dir, crec que és una idea. Per això també m'ha fet tanta il·lusió venir aquí, perquè és un projecte, jo crec que és un projecte pioner, un projecte engrescador, i que això també jo crec que ens ha d'honorar com a país. El dret, no?, a la formació continuada durant tota la vida, que és un dret que tenen totes les persones, no?, independentment de com sigui la persona, i per tant crec que és una idea fantàstica. Hi ha persones amb discapacitat intel·lectual treballant al Parlament actualment? Sí, n'hi ha quatre. N'hi ha quatre des de l'any 2005. L'any 2005 va començar la primera i ara en tenim quatre. Sempre n'hem tingut, perquè sempre el Parlament sempre ha estat molt sensible a tots aquests temes. Perquè vostè és membre de la Comissió de la Dignitat. Garantir per la societat, sí, el contingut d'aquesta paraula de, sí, dignitat. Creieu que és més una qüestió de pressupost o de sensibilitat? És qüestió, primer, de tenir sensibilitat. Per poder portar a terme els projectes necessitem pressupost. Llavors, jo crec que són necessàries les dues coses. La permanència a Espanya, a l'estat espanyol, ens garanteix els drets socials als sectors més desfavorits actualment? El que sí que puc dir és que els grups parlamentaris que treballen per la independència en el Parlament de Catalunya, el que tenen clar és que els mou precisament això, és a dir, poder garantir els recursos per poder tenir millor qualitat de vida a totes les persones que vivim a Catalunya. El que hem vist ara és que el Tribunal Constitucional, per exemple, ha tombat moltes lleis que no tenen res a veure amb el procés, sinó que tenen a veure amb temes socials. La llei d'igualtat, que abans em feia referència, la llei d'igualtat entre dones i homes, per exemple, la llei de pobresa energètica. Jo crec que realment la independència significa tenir les eines i els recursos per poder tirar endavant tots aquests projectes senzillament. En el full de ruta que tenim traçat, està previst de forma important garantir aquests drets socialment de les persones. Sempre que s'ha parlat en el Parlament de Catalunya, els grups parlamentaris han parlat del tema del procés de la independència, sempre hem anat lligat a temes socials, és a dir, mai no s'ha entès una cosa sense l'altra. Jo he vist que això de ser presidenta se'm dona bé. Ah, sí. No sé si tens pensat... Tu és una presidenta, ah, no? T'ho agraeixo molt, que diguis allò que em dona bé, però clar. Jo, quan s'acabi aquesta legislatura, no tinc previst tornar-me a presentar. Ara, també et diré una cosa. Quan vaig acabar de ser presidenta de l'Assemblea, perquè abans de ser presidenta del Parlament era presidenta de l'Assemblea, també vaig dir que no em volia dedicar a la política, no? Que volia tornar a treballar al Departament d'Ensenyament. I em vaig acabar anant amb una llista electoral, no? I entenc que un cop s'hagi fet el referèndum que va proposar el president Puigdemont la qüestió de confiança, doncs, i hi hagi les noves eleccions, jo ja hauré fet la feina.